Hola, què tal? Com estan? Benvinguts a un programa més. A prop de tu, així estem nosaltres. Ja hem vist que abans també teníem pues, ixa, que estava pues, la presa no? del president, que finalment s'ha suspès fins demà. Nosaltres estarem així també per a informar-los. Continuem i el que anem a fer ara és, com sempre, a dir els titulars dels diaris valencians de València, de l'Horta i de la Ribera, així en grup televisió. Així que arrenquem prop de tu i ho fem en València. Puig, Oltra i Dalmau segueixen l'acord del Botànic 2. Els tres líders de les forces negociadores del Botànic 2, Ximo Puig, PSPB, Mònica Oltra, Compromís i Rubén Martínez Dalmau, Unides Podem, Esquerra Unida, País Valencià, han tancat aquest dimecres al matí l'acord de govern per a la segona legislatura del Botànic, mancant concretar alguns serveis. Continuem en un titular de les províncies. El síndic insta la conselleria a millorar l'atenció dels xiquets amb problemes de desenvolupament. En Prats dels centres d'atenció primerenca celebren una protesta, una manifestació i secunden una vaga contra el futur model. Levante. Enric Esteve renuncia al seu lloc de regidor al no poder governar. El líder valencianista diu que preferís fer oposició des de la seva trinxera de lo ratpenat. València Plaza. València es jugarà amb Bangalore ser capital mundial de disseny. Ara sí que sí. La ciutat de València és oficialment finalista per a ser capital mundial de Disney. Així ho ha revelat avui la World Design Organització hores després d'haver comunicat a la delegació valenciana la notícia. Les províncies. Les víctimes del metre critiquen el retard de l'Agència de Seguretat Ferroviària. L'associació retrau al Consell que encara no hagi creat l'organisme, a pesar que la llei autonòmica va entrar en vigor fa més d'un any. Levante. El Crist de la Fe processiona en Sai Dia. El Crist, que en el seu moment va concedir Sant Joan de Ribera a l'actual barri de Sagunt, va anar a parar a una moreria. Per això se'n diu de la fe, perquè havia de servir per a inculcar la fe als quals dubtaven en la conversió. Ribera Televisió. Diferents municipis de València guarden minuts de silenci per l'assassinat de la jove Beatriz d'Alboraia. I podem veure aquesta notícia així en www.riberatelevisió.com. En València, al igual que en el nostre Facebook i en el nostre canal de YouTube de Ribera Televisió. Ens anem ara a titulars de l'Horta. Les províncies. Presentades almenys 150 reclamacions contra l'examen de matemàtiques. El coordinador de la selectivitat assenyala que es contestaran tots els escrits encara que reitera que no hi ha motius per a revisar la prova. Levante. Jesús Ros seguirà sense sou a Torrent i mantindrà a Campos com a portaveu. L'alcalde culmina les converses amb els diferents grups per a avançar en l'estructura municipal. Horta Notícies. A la qual s'amplia l'oferta d'idiomes com a secció de l'escola oficial. Com a secció de l'escola oficial d'idiomes, a la qual continua ampliant la seva oferta. Aquest any, com a novetat, es podrà cursar italià nivell A2.1, curs que s'impartirà els dimarts i dijous a les 3:45 al castell de la Quas. Levante. Clausura de les activitats d'igualtat. Picassent i Burjassot han organitzat diferents jornades i tallers. Les províncies. PSOE i Compromís continuen negociant un pacte a Sedaví i Catarroja. Les formacions intercanvien propostes sobre el repartiment de delegacions per a definir el pròxim equip de govern. Horta Notícies. L'Ajuntament presenta la campanya del Dia de l'Orgull 2019 per quart any consecutiu. La regidora d'Igualtat i Polítiques Inclusives en funcions, Isabel Lozano, va presentar la campanya del Dia de l'Orgull 2019 sota la permissa de celebrar i reivindicar la importància de la defensa de la diversitat a la nostra ciutat per quart any consecutiu. Ribera Televisió.
L'Associació de Defensa Animal de Torrent denuncia un cas de tirs de perdigons a felins. I per a saber més sobre aquesta notícia, el que han de fer és entrar en www.riberatelevisió.com, en aquest cas en la pestanya de l'Horta, i hi tenen totes les poblacions de l'Horta Nord i l'Horta Sud. Passem ara nosaltres a titulars de la Ribera. I anem ara en Levante. El Partit Popular guanya 3 alcaldies, però perd el 20% de dils. Els populars es queden sense representació en 6 municipis de la comarca. Les províncies. Compromís i PSPB confirmen el pacte a Alzira en una línia de continuïtat d'àrees. L'alcalde Diego Gómez assumirà IDEA mentre Fernando Pascual serà el nou edil d'Esports i mantindrà serveis públics. Levante. La trobada de moixerangues del CMSI celebra la seva 20a edició. Una placa en la plaça Major certificarà la capitalitat de la celebració de la ciutat riberenca. Ribera Express. L'Hospital d'Alzira revisarà llunars i pigues dins la campanya Euromelanoma en 2019. El 6 doble. Turí serà seu del Campionat Nacional de Columbicultura 2020. Enguany s'ha celebrat a Agramont. Ribera Express. Compromís i el PSPB arriben a un acord de govern en Alzira. Compromís per Alzira i PSPB-PSOE-Alzira han arribat a un acord de govern per als pròxims 4 anys. Un acord que se signarà en els propers dies i que tindrà el nom de Pacte de la Vila. Els dos partits elevaran a les seues respectives executives i assemblees aquest acord programàtic i de funcionament. Després d'aquests tràmits intents s'anunciaran les diferents delegacions de futur govern el pròxim divendres 14 de juny en roda de premsa que serà convocada a tal efecte. Ribera Televisió. L'historiador mossèn Andrés de Sales Ferri dona tot el seu patrimoni històric escrit de Sueca a la Biblioteca Municipal del Poble. I per a saber més sobre aquesta notícia, el que hem de fer és entrar en www.riberatelevisió.com. En aquest cas, en la Ribera, Ribera Alta i Ribera Baixa són les poblacions de la Ribera, i també a través del nostre Facebook de Ribera Televisió i el nostre canal de YouTube. Fins així, els titulars dels diaris valencians d'avui dimecres 12 de juny, que estem nosaltres així per a fer-los passar un bon rato, una bona estona en este programa En prop de tu, on el tenim carregadet de cosetes, així que ja saben que tenen que estar ahí pendents perquè en qualsevol moment tenim connexions en directe, tenim reportatges, etc, etc. I ara el que vaig a fer és un repàs pel que el tindrem avui així en el nostre programa. Perquè, bueno, m'agradaria dir el que ja havíem dit de que l'Hospital de la Ribera revisarà llunars i pigues dins la campanya Euromelanoma 2019, és importantíssim, vale, perquè ho sapieu. Després tindrem remedis casolans, remedis de la iaia, no?, que diríem. En aquest cas, per acabar amb les formigues. Ara que ve l'estiu, que n'hi ha altres formiguetes, doncs nosaltres els donem uns consellets per acabar en aquestes formigues. Tindrem també, avui així, en prop de tu, anem a tindre a Maria Gómez, medalla plata campionat d'Espanya de tir amb arc, i Emi Lucha, campió d'Espanya indoor en la categoria de cadet de tir amb arc. Estaran així amb nosaltres per a contar-nos moltíssimes cosetes. Però ahir no s'acaba la cosa, perquè parlarem dels gossos. Ara ve l'estiu i una de les coses que sol passar és que quan se'n van de vacances les famílies els solen abandonar. Pues nosaltres no volem que passi això. I tindrem a Salvador Pardo, president d'Amics del Gos, per a parlar-nos també de cara a l'estiu si es va donar-los gelat o no als gossos. Continuarem amb Andreu Piqueres, promotor de Medusa Zumbits, que ens parlarà pues això, del Medusa, que ja està ahí, i que com estan ultimant-ho tot. A més, tindrem també els vostres comentaris, en aquest cas en Instagram, el meu Instagram, aprofite per a dir, que és @susanaperettv. I dit això, nosaltres ens anem a fer un repàs pels escaparates de València, Horta i Ribera Televisió, i tornem de seguida perquè això arranca i arranca amb força.